Avui no podien faltar. Venint al Sant Pare, o sí que teníem que vindre. Què suposa aquesta visita del Sant Pare? Una cosa molt gran per Catalunya i per Espanya, però per Catalunya principalment. El veig fantàstic, el veig amb un tarannà molt bo de cara al jovent i que cada vegada la gent jove va més a missa, té més valors, cosa que ignorem moltes persones, però ens estan donant una bona lliçó, la joventut. Pues hemos venido porque tenemos mucha ilusión de ver al Papa y pues no sé, con mucha alegría a ver si lo vemos. Sí, jo he vingut també a acompanyar-la a ella perquè li fa molta il·lusió i pues aquí. Y mi familia está por ahí, pero como estábamos en primera fila aquí, pues nos hemos quedado aquí. Jo l'estic veient com que pren molt la iniciativa i que està fent com molts esforços també per ser com més proper a la gent. El veiem molt simpàtic, molt proper i molt humil, sobretot amb la gent i amb la caritat, i ens agrada bastant. Principalment volem veure'l, tot i que sigui en un. Si podem en aquest, millor, però sí que és veritat que si no ho aconseguim intentarem anar a altres actes, com per exemple a l'Estadi Olímpic, avui per la tarda. És important perquè, clar, si està a Catalunya, doncs, fer aquest guinyo a la nostra llengua doncs, seria tot un plaer. Sí que és veritat que, òbviament, no parla el català i no parlarà un discurs si no en sap l'idioma, però sí que jo crec que és important que faci algunes paraules mínimes en català. Preciosos, todos para escucharlos, luego leerlos, meditarlos, interiorizarlos, porque la verdad es que transmite mucho con cada palabra, con cada gesto, con cada acción. Con verlo no conformamos. Eso ya sería, eso sería ya lo máximo. Pero bueno, por lo menos poder verlo de pasada, pues sí, es bastante... Nosotros, como religiosas, pues es algo muy importante. Además, somos de su diócesis, de Chiclayo. Sí. Así que por eso nos hace más ilusión. Somos de la zona donde estuvo. En el Perú. Sí, correcto. Perquè la meva escola va amb nosaltres i perquè també vull veure el Papa, perquè és una experiència. I què et transmet aquest Papa? En transmet sinceritat i que diu les coses com que vol fer un país més bo dins d'aquest. I, sí, això. Sí, crec que ens diu que tenim que millorar la societat, tenim que protegir-nos més, respectar-nos més i que tot amb afecte és millor.